Molt bé, doncs bona tarda a tots i a totes. I en tot cas, avui com a Associació Catalana de Municipis hem tingut la primera visita institucional amb el molt honorable president aragonès i també amb l'honorable consellera de Presidència, la consellera Vilagrà, una reunió que s'emmarca dintre de totes les trobades institucionals que com a Associació Catalana de Municipis pues, engeguem sempre que hi ha un canvi de mandat, un canvi de legislatura, i la veritat és que avui, acompanyat pues, pels vicepresidents Josep Caparrós, Xavi Pas i Sergi Pedret de l'Associació Catalana de Municipis, hem pogut compartir l'agenda municipalista amb el president, amb la consellera, però també el context actual pel qual ens trobem. Una agenda municipalista, en primer lloc, que des de l'Associació Catalana de Municipis pues, portem amb un pla de mandat que volem compartir, que volem coordinar i que volem treballar amb el govern. I ho volem fer pues, per a l'èxit d'aquelles mesures estructurals que són necessàries i imprescindibles per donar solidesa als anhels del municipalisme català. Estic parlant de temes importants pues, que estan al calaix des de fa molt temps i que ens agradaria pues, en aquesta legislatura poder abordar, com és el nou projecte de llei de governs locals, la llei de contractes catalana o també, en aquest cas, la implementació i el desplegament del Consell de Governs Locals, també un òrgan estatutari pendent de desenvolupar. Més enllà d'aquests temes estructurals, també hem pogut abordar amb el president i la consellera aquests temes que contextualment i de forma sectorial estem treballant a hores d'ara amb el govern, amb els seus primers dies de recorregut amb el govern de la Generalitat. Estem parlant pues, de l'agenda rural, una agenda rural que ja ve d'abans, que ve de l'anterior legislatura i que ara està amb tot el procés d'elaboració de propostes per a treballar també accions proactives contra el despoblament i que treballem amb altres entitats del país, com ARCA, com el CATS o com l'Associació de Micropobles de Catalunya, sota la coordinació interdepartamental de la Conselleria d'Acció Climàtica, a la qual jo també, a la consellera Jordà, li vull donar gràcies per aquest impuls a l'agenda rural, o també el decret, la modificació del decret d'energies renovables, el decret del 2019, que també estem treballant i que avui també hem pogut comentar pues, com una intenció no? pues, per tal de donar aquest punt de concertació territorial amb el municipalisme català i on s'hagin d'implementar i que es puguin abraçar les energies renovables des del vistiplau dels municipis. O també la negociació del contracte programa de serveis socials que ens ha de permetre pues, que ningú quedi enrere i aquest marc contractual, aquest marc de contracte programa des de l'any 2022-2025. Temes estructurals i temes contextuals que hem pogut abordar avui amb el president aragonès i amb la consellera Vilagrà, però que també hem fet èmfasi amb els temes que ens ocupen i preocupen els alcaldes i alcaldesses a dia d'avui pel marc de la crisi del Covid-19. Un marc de la crisi del Covid-19 amb aquesta cinquena onada amb moltíssima preocupació per part dels electes locals i que hem demanat pues, una vegada més poder tindre pues, aquesta relació bilateral amb una participació activa i efectiva al PROSICAT per part dels ens locals, per part de la representació del municipalisme català, també amb una incís a la claretat i robustesa de les mesures que s'acabin prenent per a trencar les cadenes de contagi i que no han de deixar marge d'inseguretat jurídica ni d'inseguretat política o d'acció als alcaldes i alcaldesses i que, per tant, també aquesta línia d'accions proactives però clares i contundents també acordades amb el municipalisme català i, per últim, amb el marc d'aquesta crisi del Covid-19, d'aquesta cinquena onada, també reforçant els serveis d'atenció primària, reforçant tot el que seria els cossos de seguretat per a la implementació de les diferents mesures que es puguin coordinar les policies locals, però que hi hagi un desplegament efectiu durant aquest estiu, un estiu pues, que ens preocupa els diferents sectors, però sobretot també les diferents qüestions que poden no evitar pues, aquestes cadenes de transmissió que hem de trencar sigui com sigui. I per últim, també hem pogut abordar en aquesta reunió aquelles peticions del món local que amb el govern de la Generalitat tenen dos vessants diferents, una d'intermediació i d'incís al govern de l'Estat, per tal de poder continuar amb la suspensió de regles fiscals, per tal d'intentar
tornar a reconnectar amb el Fons de Cooperació Local Extraordinari dels 3.000 milions d'euros que va quedar al calaix al desembre, o per tal d'altres qüestions també importants a la hisenda municipal recíprocament també d'afectació a la ciutadania dels municipis, i en relació al Govern de la Generalitat, a més, que puguen també capitanejar aquesta revisió a l'alça del Fons de Cooperació Local Extraordinari, que el mes de novembre l'any passat, amb molt d'esforç, va aprovar el Govern de la Generalitat i que ens vam comprometre tots plegats a que aquest any 2021, en la mesura de les possibilitats i en funció de com avancés la pandèmia, havíem d'intentar poder fer una revisió a l'alça d'aquest Fons de Cooperació Local Extraordinari. Entre altres temàtiques, aquestes són les que hem pogut abordar durant una hora amb el president aragonès, amb la consellera Vilagrà, i als quals els agraïm la bona sintonia i la bona predisposició a treballar al costat del món local català amb la major efectivitat de les mesures i de les accions que puguem prendre com a govern i des de sent un aliat estratègic al municipalisme català a través de l'Associació Catalana de Municipis. Una qüestió, algun dubte? Hola, bona tarda. Jo tinc diverses preguntes. D'una banda, li volia preguntar si heu parlat sobre la implementació del toc de queda. Sembla que aquesta tarda es podria anunciar aquesta mesura i voldria saber si n'heu parlat d'una banda a la reunió, si el president us ha detallat com seria i també una mica com ho veieu des de l'ACM, la possibilitat que es pugui implementar aquesta mesura. Després li faig les altres, en tot cas. Molt bé. Bueno, en tot cas, respecte al toc de queda, n'hem parlat com no pot ser d'altra forma, perquè hi ha també la reunió prevista a nivell de govern que havia de tindre lloc també aquesta tarda per acabar de decidir les mesures. Jo, en tot cas, crec que els detalls de lo que s'acabi fent a la sortida de la reunió de govern que estan tenint a hores d'ara, i per part de l'Associació Catalana de Municipis, el que hem dit al president i a la consellera és que hem de buscar les mesures més efectives i que donin més seguretat als nostres alcaldes i alcaldesses per tal de salvaguardar poder trencar les cadenes de transmissió i treure les possibles aglomeracions als espais públics o de lo que seria a les nostres platges o de les nostres activitats públiques. Per tant, no és tant un tema de la terminologia, de si és un toc de queda, d'una forma o d'una altra. Al final el que volem és que els nostres alcaldes i alcaldesses tinguin la màxima seguretat jurídica respecte a les mesures que s'aprovaran o que s'acabaran aprovant o que es proposaran per tal de poder salvaguardar la salut dels veïns i veïnes i dels conciutadans i conciutadanes. D'altra banda, comentava que li reclamaven els efectius per combatre la pandèmia, parlava de l'atenció primària, per exemple. Voldria saber si ens podria concretar una mica més quins altres efectius troba a faltar i també si n'heu parlat sobre la distribució dels fons europeus, el paper que podria tenir el municipalisme en aquest assumpte, i demanàveu una relació bilateral més clara amb el govern. Què us ha respost el president en aquest sentit? Bueno, gràcies. En tot cas, a nivell de recursos, és evident que hi ha dues premisses clares. És a dir, nosaltres demanem claretat en les mesures que s'acaben acordant, que s'acaben aprovant, i per a poder haure claretat, a més, han d'haure els recursos i les eines per poder-ho implementar des de la prevenció i des del control. Per tant, estem parlant d'una atenció primària molt més fluida i reforçada als nostres centres d'atenció primària per tal de poder atendre, però també per tal de poder continuar amb el camí de l'efectivitat en la immunització dels nostres conciutadans i conciutadanes. I per l'altra banda, un altre efectiu clar que necessitem, i més amb previsió i amb portes de prendre mesures, és que més enllà dels municipis que tenen o dels municipis que no tenen policies locals, necessitem un desplegament important de lo que serien els cossos de seguretat a través dels Mossos d'Esquadra per poder garantir que aquestes mesures que s'acabin aprovant tinguin la pedagogia, la prevenció i la cautela necessària per al seu control efectiu. Això en relació a les eines i recursos que comentàvem. La segona pregunta que em deies era en relació als fons europeus. Aquesta és una de les altres temàtiques que també hem abordat de forma directa amb la reunió que hem tingut amb el president aragonès i la consellera Vilagrà. Li hem dit i els hi hem traslladat una premissa que des de l'Associació Catalana de Municipis fa temps que estem reclamant, que és aquesta capacitat de transformació que han de tindre els fons europeus
ha de ser una capacitat de transformació que vagi en la línia d'una única velocitat per als municipis i que, per tant, també s'entén, no? Pues que ha d'haver concentració de projectes, no podem diversificar al màxim, no tothom pot demanar diferents projectes, però la veritat és que més enllà de la capacitat de transformació també s'ha de preservar la necessitat de que no puguin hi haure Catalunyes de dues velocitats en funció de la magnitud o dels habitants de cadascun dels municipis, i per això s'haurien de permetre llindars de municipis com més baixos millor, i a més que es pugui permetre també agrupacions de municipis en les diferents línies i convocatòries que aniran sortint. No obstant, aquest no és un tema avui de decisió directa, sinó que és un tema que hem ficat damunt la taula i que hem quedat que en les properes setmanes també en parlaríem a través de la Conselleria de Presidència com a interlocutora del món local. Bueno, en tot cas, jo crec que en la relació bilateral, avui per avui estem vivint en un moment de màxim algidesa, no? Pues de totes les mesures del Covid, i per tant s'entén que puguem anar a reacció amb certes qüestions, però nosaltres el que hem demanat ara que comencem una nova legislatura i que entenem que ha d'haver una sintonia plena, no? I que hi haurà una sintonia plena amb el món local, és que totes les qüestions i mesures que afecten el món local s'acaben parlant prèviament de poder-ho conèixer públicament i que per tant puguem ser no cogestors de les decisions de la Generalitat i legitimadors de les decisions de la Generalitat, sinó que acabem sent l'aliat estratègic veritable de la Generalitat i que per tant puguem valorar les diferents qüestions sense en cap cas qüestionar els aspectes tècnics ni científics, però sí valorar el punt de discrecionalitat que pugui haure o de decisió en cada mesura, que també se'ns pugui tindre en compte com a representants en aquest cas del municipalisme. Jo crec que el president Aragonès ho ha rebut perfectament i té clar que caminar cap a una Catalunya avançada i una Catalunya de futur ha de ser caminar des de la mà del municipalisme. Molt bé, pues gràcies. Si no hi ha cap pregunta més ni cap qüestió, gràcies.